Què tal, segales i segals? Soc el nou congost de Manresa i és que avui, amigues i amics, Catalunya s'enfronta a Argentina. Doncs com podeu veure, just darrere meu escalfant ja la selecció catalana i la selecció argentina. Avui torna, després de 18 anys, la selecció catalana amb algunes baixes sensibles, sobretot dels NBA, de Ricky Rubio, que finalment no ha pogut jugar, però vaja. Jo us explicaré l'experiència des d'aquí, des de peu de pista, que també us diré que és des d'on habitualment visc els partits del Baxi Manresa, des de l'altra cistella, de fet. Mira, m'he posat aquí al costat de la càmera de la televisió, que és on es veu millor. I per això, avui tenim aquesta mena de festa aquí al Mau Congost. Un dels que tingueu ara és en Ricky Rubio, que el tenim per aquí darrere, que avui no vesteix de cul. Mireu on m'he colat. Tomás Chapero. Pierre Massana. El 29, Pierre Oriola. El 44, Joel Parra. I el 55, Dani. Estic fent un vlog, tio. Oh, hòstia, estàs youtuber, eh? Estem amb ganes d'intentar fer un bon partit, d'ajudar... Passa pel mig, passa pel mig. Bueno... Estàs en directe a Twitch? No, no estic en directe, no estic en directe. Què, com ha anat, això? Bé, no sé. Bé, molt divertit, sí. Estàs divertit, jo veig un gust. Un gust amb Catalunya, no? Són els companys aquests que... I els coneixes, però al final... Estava un dia amb ells, no? I sopar, i amb Israel, i així, doncs... Creu ja un mite... Més gran, ja, sí, una experiència molt positiva. Això t'anava a dir, que n'hi hagués de més, no? Sí, ojalà que sí, ojalà que puguin repetir. Molt bé, Guillem, ens veiem. Salut! Bueno, per la gent que no ho sapigueu, això és la zona mixta, val? Del nou Congost. Aquí, doncs, hi ha la nau de Ràdio Manresa, aquí de Catalunya Ràdio, diferents mitjans, Televisió del Ripollès, i els jugadors, doncs, van passant per aquí, abans de sortir cap a fora. Gràcies.
Norman tu. Al mig del plano, tio. Deixeu de subscriure al canal de Norman López, sisplau. Una vegada acabat el partit, us ensenyo la sala de premsa i parlo fluix, perquè estem entrant i ja ha començat. I portat per l'emoció, no vaig fer despedida del bloc. Així que res, agrair a la Federació Catalana de Basquetbol per convidar-me, per poder-me permetre sortejar-vos entrades, i a tots vosaltres per fer-me gaudir experiències brutals com aquesta. I tant de bo l'any que ve pugui fer un nou bloc amb un nou partit de Catalunya.